meva primera feina, doncs com a comerciant, català i castellà. L'altre, hi ha coses que entenc, el meu avi. Un de molt senzill, és que no me'n recordo el títol. O sigui, és d'en Pere Figueres, que n'ha fet 3 o 4 de fonteta, que tots m'agraden molt. No sóc gaire cineasta, no? Però no en sabria dir quina. Bueno, qualsevol que hagi pres de el que em va ensenyar la meva mare. Jo diria que m'agrada, perquè ho feia així, o sigui, gairebé per record familiar, doncs m'agrada fer el rostit, d'aquell de pagès. Bueno, jo ja dic que estimo tot el municipi, però realment jo, Canapós, per mi és la dèria de tot, no? Per viure, sobretot. Ara, de fer grans projectes, allà no n'hi puc fer gaires, no? I sobretot els espais de tranquils i de repòs. El número exacte del 100, però està al voltant de 3 milions. Home, què oferim? Jo crec que, en aquest cas, el que màxim que puc oferir és no l'experiència, sinó que la gent em coneix i sap que no enganyo res. El nostre eslògan és responsabilitat, perquè hem cregut que era la paraula que se deia més amb els governs que hem tingut a l'Ajuntament, la responsabilitat. Després els altres el tenen o no? No ho sé. Ho han de demostrar-ho.